Bon dia i benvinguts al nostre programa Quilo i Mig de Cultura, un programa que avui dia 6 de març s'inicia i que pretén ser un espai, una mena d'espai monogràfic dedicat a diversos temes dedicats al món de la cultura. Hem escollit el tema del cinema degut a que considerem que és un món que per la seva situació actual és força interessant. Amb nosaltres ara comptem avui amb Jordi Bayona, un director de cinema, que hem considerat que és un membre representant d'aquest món del cinema. Ara donarem pas a l'entrevista. Benvingut, Jordi, gràcies per estar aquí i potser per introduir una miqueta el tema del cinema català. Voldríem que ens diguessis què consideres tu o què entens per cinema català, el que es produeix aquí a casa nostra o bé tot el cinema que has parlat en català. El primer dic hola, per resposta del primer que has dit. El cinema català, mira, és una cosa que tinc de dir-te que hi ha problemes de definició, fins i tot avui dia. Per no estendre amb els problemes de definició, que en serien molts i variats, que es pot estendre també al camp de la novel·la. Hi ha escriptors que són catalans i escriuen en castellà, i n'hi ha que no. Llavors, si és literatura catalana, no ho és. Per exemple, en Joan Mercè, que tots coneixeu, és literatura catalana, no és catalana perquè escriu castellà. Doncs el cinema és exactament el mateix. La conclusió, en fi, per fer un treball sobre això, que pot ser un treball llarg i que pot ser més endavant, s'ho ha de fer necessàriament, la definició actual que es pot admetre i es manté és de que hi ha cinema català i llavors hi ha cinema fet a Catalunya. El cinema fet a Catalunya, clar, és tot el que està en català i el que està en castellà. Però el cinema fet a Catalunya es diferencia, o sigui, es tracta amb aquesta activació de donar-li el significat que és el cinema que es fa en català a Catalunya. Que a vegades, com que són gent catalana, encara que se'n fegin en castellà, les connotacions que poden ser ambientals o artístiques o de referencials també, són de cultura catalana. Estupendo. Mirant que... No sé si és gaire estupendo això, perquè hauria de ser una cosa molt clara i concreta i no ho és encara. Bé, però a vegades aquesta ambigüitat... El 1985 Catalunya va ser molt pionera arreu de l'estat espanyol i va instal·lar aquí el primer projector cinematogràfic, no? Aleshores, mirant enrere i veient lo pionera que va ser Catalunya i mirant potser l'actualitat cinematogràfica actual, què hi penses? Què és el que creus que ha passat? Tota la història fins ara, doncs, breument, doncs, com amb totes les altres coses. Referit exactament al cinema català, és exactament el que t'he fet abans, la derivació cap a la novel·la, que llavors també té la mateixa interrogant al damunt. És de la... la imposició del castellà com a llengua de tot l'Estat. Llavors, aquesta imposició, que ha estat una imposició que en diferents èpoques, no? Ha estat més o menys per vegada, però en altres èpoques ha estat molt forta, ha obligat, ja no només la llengua com a mitjà de comunicació artístic o cultural, sinó educacionalment ja. Ja d'entrada, l'educació també era en castellà. I llavors d'aquí pots extreure-hi, podeu treure la quantitat de connotacions que vulgueu sobre el perquè. Ja podria ser molt més, però com que tampoc en tenia gaire, no m'enrotllo més. Jordi, ens podries dir quins creus que són els trets que diferencien i que caracteritzen el cinema català i que a partir d'aquí es diferencien amb altres tipus de cinema que es fan arreu de tot l'Estat? Bé, en principi, el cinema com a mitjà és un mitjà universal. Llavors, els fets que marquen les diferències entre els diferents cinemes del món, en català, primer és la llengua, com a tots els països, primer és la llengua, i la llengua llavors té unes connotacions culturals diferenciadores, i evidentment, per exemple, una pel·lícula pensada i feta des d'una perspectiva purament catalana no serà mai exactament igual que una que sigui feta des d'una perspectiva andalusa o basca. Serà absolutament diferent.
per cultura, per, no sé, jo diria, parlant de cinema, diria que és per llum, perquè la llum és diferent. I la llum, llavors, té una referència pictòrica que els pintors catalans són diferents dels pintors de la meseta. I és per la llum, i per la cultura, i per la tradició, i per un sentit diferent de prendre's la vida. No hi ha un sentit tan tràgic de l'existència, etc. Quines creus que són les necessitats a les quals respon el cinema? És a dir, tu creus que els directors totes les seves produccions les enfoquen a partir de què és el que ells volen produir, o miren més el gust del públic i del gust popular i general? Bé, això, aquesta resposta no només és el cinema català, sinó tots els cinemes. Si hi ha una indústria forta, la indústria mana, perquè la indústria té un mercat i un consumidor. El consumidor demana, el mercat és una indústria de mercat com qualsevol altra. I llavors es fan pel·lícules, com es fan llibres i com es fan una sèrie de coses segons el mercat, com es fan frigorífics i com es fan tocates, diu que sí. El mercat demana una cosa i es fa d'aquella manera. Amb el cinema és exactament igual. Això no vol dir que hi hagi persones que, amb tots els cinemes nacionals, que no vulguin donar-hi la seva visió personal de fets, d'esdeveniments o de situacions. Llavors dependrà de la creativitat o sí, la creativitat de cada individu que vulgui. Quins creus que són aquells factors que han influenciat el cinema català? En principi, el cinema català, el primer factor que va influenciar va ser un factor de resistència lingüística, cultural. Avui dia, els fets que condicionen més el cinema català, o que incideixen més sobre ell, és la falta d'expansió. Hem de donar-nos, i és una cosa claríssima, que estem en un país que podem comptar 6 milions d'habitants, i llavors això condiciona molt tota la indústria. Per què? Aquí fas una pel·lícula en català i automàticament fas la versió en castellà, perquè el mercat te'l demana, perquè només en Catalunya no podries recuperar la inversió, o sigui, la inversió, el cinema és una inversió capitalista en qualsevol altra. Llavors, una inversió de capital que s'ha de recuperar i ha de tenir beneficis. Llavors, en català sol no els tindria. Seria absolutament impossible. Llavors, s'ha de fer la versió castellana i exhibir-la a tot l'Estat. I aquest és un problema bàsic. Que som un país de 6 milions d'habitants i que, clar, som petitets. Després d'haver fet aquesta petita introducció al cinema i a les característiques que té el cinema català, ara ja ens ficarem més aviat a esmicolar-lo. Veurem les dificultats en què es troba aquest cinema. Tu què creus que és degut? El cinema català es troba amb unes dificultats que l'engloben dins de la gran crisi que està al cine, o són unes dificultats pròpies només de la indústria catalana cinematogràfica? A més d'assumir les dificultats d'una crisi general, assumeix una dificultat característica i diferencial. I és que, per exemple, a Catalunya els exhibidors, els senyors que tenen al cinema, una pel·lícula en català no la volen. Costa introduir-la, costa decidir-la. Els distribuïdors, exactament igual. Com que tota la gran indústria cinematogràfica ve dels Estats Units, les multinacionals americanes, i llavors tot això està doblat al castellà, la idea que té el distribuïdor i l'exhibidor és que la gent, si no és en castellà, no va al cinema a veure les pel·lícules, o hi va poc. Llavors, això s'ha salvat dos o tres casos comptats així, amb molt de carinyo, perquè també tenen els seus pecadets dintre. Soltats dos o tres casos, normalment és així. Doncs, donat que sembla que el problema recau més en l'exhibició i en la distribució, parlant de la producció... Perdó, però llavors, en quant a producció, com que exhibició i distribució no ho volen, producció també es frena. I aleshores se recorreix a subvencions públiques, no? Mm. Com veus el paper que ha jugat la Generalitat en tot el procés de la subvenció al cinema? I també refereix-te una mica a l'estat central. La Generalitat, per qüestió de traspassos, segons diuen, no, i fins a punt és veritat, no té peus.
i llavors subvenció del cinema català, misèria. És més, el que ha destinat l'any passat al cinema català va ser, si no m'equivoco, serà 5 milions més o menys, van ser uns 150 milions de pessetes destinats al cinema català, però des d'un punt de vista d'extensió lingüística, només perquè hi hagi català al cinema, no des d'un punt de vista industrial del cinema, sinó com a una difusió cultural de la llengua. Llavors només he dedicat aquests 150 milions al cap baix. Comparativament, ha dedicat més diners al teatre que al cinema. Això no és una cosa de gravi comparatiu, sinó simplement que ha dedicat més diners. Perquè el teatre, el partit del govern de la Generalitat, és un partit que considera que el teatre és més cultura i que es pot anar més pel món i que és més perquè es pugui lluir i pugui anar a les representacions i a les estrenes, doncs, a les autoritats. El cas més flagrant amb això va ser 250 milions que van donar al Liceu per obrir la temporada, que si no, no hauria sigut temporada d'òpera. I es van donar a fons perdut, absolutament. Això et dona la pauta perquè vegis. I l'estat espanyol, sí, llavors com a indústria cinematogràfica dintre de l'estat, l'estat espanyol té unes subvencions muntades, hi ha un 15% de taquilla, que aquest és automàtic, que es cobra sempre, un 15% sobre la recaptació bruta de taquilla, i llavors hi ha unes inversions a fons perdut sobre el cost de la pel·lícula, que mai, en un cas extrem, i de la pel·lícula de molts diners, pujarà més enllà del 40%. Del cost real. Donat aquesta manca que també expliques per part de la producció dels estaments públics, aleshores també s'ha recorregut a entitats com la televisió, tant a la televisió central com TV3, les coproduccions que es fan. Què en penses? De fet, TV3 el que fa és comprar els drets d'antena, que es diu, igual que la televisió espanyola. Coproducció directa no és que n'hi hagi, no és que sigui la paraula exacta, coproducció no és. Es fa servir la paraula coproducció quasi per entendre'ns, però no és. Compra els drets d'antena per emetre la pel·lícula una o dues vegades i prou. Això té uns diners substanciosos, evidentment, però són drets d'antena, no és coproducció. Coproducció n'ha fet alguna cosa a Televisió Espanyola, quan ha fet coproducció, que llavors fa coproducció perquè es faci una pel·lícula, i llavors d'aquella pel·lícula se'n treguin 4 episodis d'una hora per fer llavors passar-ho per televisió. Són les úniques coproduccions i totes basades en arguments de tipus literari, o sigui, partint de novel·les més o menys conegudes. El que és directament de guions de cinema, que és propiament cinema, això no hi és. Una darrera pregunta, ja per acabar amb aquest bloc del cinema català. Quan a la política de premis va haver-hi una crítica de, ara no esmentarem quin diari, que opinava que els premis eren més un acte caritatiu que no pas un acte que ajudés i que fos un fet d'incentiu per al cinema. Què opines d'això? Premis o festivals? Premis. Més concretament amb els premis. En quins premis? Premis de la Generalitat et refereixes? Sí. Premis de la Generalitat. Sí, els premis de la Generalitat han estat molt, molt controvertits i durant dos anys van fer-se fent un muntatge així, tipus Hollywood, Hotel Ritz i tota una sèrie de coses. Es van gastar molts diners. A part de que eren unes caritats, diguem, no tothom estava content i hi havia moltes baralles i molts nyic-nics per dintre. Tant és així que des de fa dos anys d'aquesta part ja no es fan els Ritz, ni es fa cap cosa sumptuosa, sinó que es fa amb un acte així més o menys discret, i es donen uns premis triats per uns jurats amb unes opinions que, clar, com a tal jurats, són relatives. Sí, i referent a això, de que per el que veiem les subvencions públiques no van gaire bé, s'han creat institucions alternatives, com poden ser l'Institut de Cinema Català o la Federació Catalana de Cineclubs. Sí. Són federacions o institucions que intenten ajudar al cinema. Des de quin punt creus que intenten ajudar? Des del punt de la producció o més aviat com a formació? A la Federació Catalana des del punt d'exhibició, perquè té una xarxa i en aquesta xarxa que controla, doncs, fa una exhibició de pel·lícules bastant
d'ençà més limitada que anys endarrere, quan va néixer. Que llavors sí que el cinema encara era una mica així críptic, o era una cosa per passar pel·lícules que no es veien o que eren difícils i coses així. Avui dia ja això s'ha perdut una mica, i exactament la situació actual de la Federació Catalana no sé quina és, però sí que només fa exhibició, que és el que va néixer. I en quant a l'Institut del Cinema Català, de fet és per promoure la producció de pel·lícules catalanes a Catalunya, els estatuts van per aquí. Però, degut a que no hi ha indústria, el que manca és el suport industrial. No tenim suport industrial, no hi ha estudis a Barcelona, els estudis que hi havia es van desmuntar, tota la indústria està a Madrid. Llavors aquí només hi ha una infraestructura de tipus de laboratoris, que està molt bé, de doblatge, que està molt bé, però no hi ha una producció de pel·lícula. L'any passat se'n van fer, sembla que a Barcelona, sembla que se'n van fer de 8 a 10 pel·lícules l'any passat, en total a Barcelona. I això és una demostració que no hi ha indústria. Llavors l'Institut del Cinema Català promou, la idea era promoure una reactivació i una incentivació del cinema català, però com que la indústria és una altra història, a part de les implicacions de l'Institut del Cinema, la indústria mana. Llavors l'Institut del Cinema Català ha quedat com... Ara és una mica un ens que bé, que l'any que ve suposo que es quedarà absorbit per l'ens autonòmic del cinema català, que és una cosa que està tirant endavant. I també, alternativament, aquestes institucions, diguéssim, que van sortir per potenciar el cinema, potser vistes que no funcionaven... Perdona un moment, l'Institut del Cinema Català el que va fer va ser uns noticiaris de Barcelona i uns noticiaris de Catalunya, però això no s'ha pogut continuar i han quedat tallats, perquè les institucions que es van comprometre a subvencionar-los, a pagar-los, l'Ajuntament, la Diputació i la Generalitat, a les hores d'ara. Bé, després d'aquesta introducció a tots els problemes del cinema català i de com funciona el cinema català, ara voldríem parlar de tu. Tu, sabem que ets un director, ja que comences a tenir un nom dins del cinema català, bigatà, però tens una llarga carrera abans d'arribar al món del cinema. Vas treballar a Bruguera fins a l'any 1982, dins del camp editorial, feies guions, d'historietes policiaques, també del còmic, i llavors, a partir del 1960, neix una relació amb el teatre independent, fas diverses obres en diversos grups, fins i tot ets escritor d'una d'aquestes obres, titulada Tot això és Vietnam, Tot això de Vietnam, però a més, ja quan estaves dedicant-te amb això del teatre, a més del teatre, en els llocs on fèieu les representacions, et dedicaves a passar cinema clandestí, no?, de l'època, tipus Cadafal, Potemkin i totes aquestes pel·lícules, que perquè llavors no es podien veure. I vas començar amb els curts, tens una llarga filmografia de curts, fins i tot el 76 vas guanyar el premi de la Setmana Internacional de Cinema de Barcelona amb el teu curt que es titula Cascar el huevo, i arriba el 1981 i fas ja un llarg metratge. Ara, doncs, parlarem una miqueta més de tu. Ja que hem vist i hem pogut veure que has tractat diversos punts del món així de la cultura, ens podria dir per què has escollit el món del cinema i què veus en el món del cinema que aporta com a mitjà d'expressió diferent a nosaltres? Bé, mira, el cinema a mi sempre m'havia atret i m'havia interessat. El que passa que per economia no m'hi havia pogut dedicar, perquè seria més car. Ja des d'un punt de vista independent, això parlant, no professional. Llavors, si em vaig dedicar al cinema va ser perquè quan fèiem teatre, que anàvem amb el grup de teatre fent teatre per barris i llocs fora de Barcelona, era un teatre de resistència, un teatre polític, un teatre de l'època, molt característic de l'època. I llavors el que a mi se'm va passar pel cap va dir que pensava que cada vegada que havien d'anar a fer una representació en un lloc havien de reunir les 40 o 50 persones o 30 els que fossin per anar a fer la representació i desplaçar-nos i anar, i que si venia bé, que si no anava bé, que si no...
fi, problemes d'aquests, jo pensava llavors que una cosa, si està fet amb una llauna i amb cine, amb un projector, i la llauneta i la pel·lículeta, no necessites anar més que el projector d'exposicionista i prou. Era molt més diguem-ne, factible, més pràctic. I això ho vaig veure com que mentre fèiem teatre llavors jo feia els passes de les pel·lícules tipus Botènic, com has mencionat molt bé, d'Octubre i coses d'aquestes, jo veia que estava passant en les pel·lícules i sortia canviat de gent, molta gent, i anava jo sol. Doncs llavors amb el teatre podíem fer el mateix. Llavors em vaig dedicar a fer anar al cinema i la primera pel·lícula que vaig fer va ser de resultes d'una visita fent una representació de teatre a les barraques que hi havia dalt de tot de Montjuïc quan va acabar de crear el parc d'atraccions, que van treure unes barraques per deixar-ne unes altres. I llavors jo vaig fer un documental sobre la situació de la gent que es trobava a les barraques i els problemes que els hi surt, els problemes que els hi havien sorgit arrel de la construcció del parc d'atraccions. Una altra pregunta. Aquesta dicotomia de feines a treballar a la Bruguera i després dedicar-te al món del cinema ha creat numeroses crítiques més en contra que a favor. Què opines d'això? És a dir, el fet de que t'hi dediquis amb una cosa i després amb una altra. Hi ha, per exemple, molts directors de cinema que opinen que ja el fet de dedicar-se al cinema és una feina prou important per dedicar-se especialment a ella. Sí, no, això és evident. Però quan jo estava, treballava amb les històries de Bruguera, Bruguera era una fórmula de poder posar plat de mongetes a taula. I el cinema llavors el feia jo des d'un punt de vista, per això ho feia des d'un punt de vista també independent i fora de l'estructura professional, m'entens? Llavors això sí, m'ho permetia fer, llavors ho feia tranquil·lament. Diguem-ne, s'aprèn l'ofici d'una banda i aleshores amb un pla independent vas fent el que a tu t'agrada fer també. Si fem un perquè té de sortir això d'algun lloc, comprens. Uh-huh. Si fem un repàs a la trajectòria cinematogràfica catalana des del 75, hi ha potser tres grans o quatre grans grups de pel·lícules, n'hi han de contingut polític, tipus La ciutat cremada, de documents històrics com podria ser Som i serem, Història de Catalunya, de temes costumistes, La plaça del Diamant, Interior Roig, i comèdies, que potser són les més prolíferes, L'orgia, El vicari d'Olot. Dintre d'aquest darrer gènere de comèdia, tots els crítics inclouen la teva pel·lícula, Puta pela, el teu llargmetratge. Què hi penses tu? I estàs d'acord amb aquesta classificació? No, i a més jo en cap moment ho havia vist que estigués inclòs dintre la comèdia, perquè no és una comèdia. Sempre comèdia sarcàstica. Bé, sí, però no és una comèdia. Té un punt de vista sarcàstic, però no és comèdia. No és una pel·lícula de Bellmunt. És una altra cosa. Exacte. Més aviat és un cinema urbà i molt arran d'asfalt, m'entens? I molt dur en aquest sentit. Que tingui un moment, hi ha una desviació, per fer més clarificador el que estàs fent, que hi ha una desviació de tipus surrealista, i llavors fa servir el sarcasme, llavors això sí, però no és una comèdia en absolut. En relació amb aquesta darrera pregunta, ens podries dir quins són els mòbils que tu utilitzes per escollir els temes? Bé, de fet sempre això ho he vist al cap del pas del temps i perquè m'ho han fet veure també, jo tampoc ho sabia molt bé. Resulta que els temes que sempre trio, no són molts temes, és sempre el mateix tema, i és una història de dominadors i dominats. Hi ha intoleràncies i hi ha un botxí i hi ha un injusticiat en el sentit genèric, no? Ara no és que se digui cosa de botxí. Però sempre hi ha un domini, un dominador i uns dominats. Amb l'aspecte que vulguis, però sempre hi és aquesta balança. Ja que tu fas aquesta classificació de dominats i de dominants, tu on et classificaries? Amb el cobre a la finestra i veu el pati. I veu els que dominen i els que estan dominats. Però evidentment, jo sóc un dominat com tots nosaltres. Bé. En aquesta pel·lícula, el teu primer llargmetratge, la productora, hem buscat, és una tal productora TID. Sí.
i has col·laborat sempre amb aquesta productora, i com van ser les teves relacions amb ella i quins problemes hi vas tenir-hi? Problema cap. Tinc relacions molt bones. I com a productora, és la productora que va posar el nom, el sello, per poder donar a la pel·lícula la seva entitat legal. Perquè el productor del Teide és en Josep Maria Forn. Es va portar molt bé, com sempre, normalment es porta la gent. Jo vaig fer la pel·lícula pel meu compte i risc, pagant-la tot allò. És a dir, que aquí l'únic productor era el Mimenda. I llavors, un cop la tens, per exhibir-la, tens de donar-hi una entitat legal, allò, tens de donar-hi el copyright i aquesta història. Doncs llavors la productora, en aquest cas Teide, va assimilar-ho però no va posar ni un duro. I sempre en els teus escrits dels diaris o així t'has queixat de que la pel·lícula és així perquè va tindre 10 milions de pessetes de producció. Vull dir, creus que això és una excusa? Vull dir, quan ja s'ha fet el producte? No, jo associo molt, si algú m'ho pregunta, doncs clar, ho dic. A més, es deu i es nota. No ens hem d'enganyar. No, 10 milions és el cost real de la pel·lícula, incluït seguretat social, incluït IRPF, incluït salaris d'actors, que ningú va cobrar. M'entens? O sigui que el cost de la pel·lícula real, aquella pel·lícula es va fer amb 3 milions de pessetes. O sigui, menys encara. Evidentment, hi ha coses que es noten. I es nota. La producció és baixa i es nota. Es nota, però jo estic molt content de com va quedar i evidentment, a vegades penso que hi ha pel·lícules fetes amb molt més diner, amb molta més producció, que a mi no m'agraden tant. No perquè sí, perquè a altres m'agraden, i penso les diferències i sé, tinc la suficient objectivitat per saber on t'arriba el braç i la màniga i aquestes coses. Però no necessito ser content de producció i resultat, inversió i resultat. Has parlat dels actors i els problemes. I com escolleixes els actors a l'hora de dirigir? Perquè tu pròpiament ets director. Sí. I ja penses el personatge per un actor o primer fas els personatges i després busques actors? Sempre, fins i tot amb els curts, al moment de treballar la història, de fer el guió, diguem, de treballar la història, ja et fixes el personatge com té de ser. L'actor ve triat per si les seves característiques responen al personatge que va donar. Llavors pot ser molt més directe i molt més natural tot. Que si és un actor que no dona el personatge, té de recrear-lo, llavors és un altre tipus de treball i requereix uns altres mitjans. Llavors, com que sempre els mitjans estan per sota de les possibilitats, és millor buscar ja uns actors que ja et donin el tipus i que aleshores, això facilita, com he dit abans, un realisme molt, molt més planer i no està llavors res, diguem-ne, estudiat ni d'alta escola. Relacionat amb els curts que tu has treballat, hi ha crítiques i hi ha opinions que diuen que la temàtica dels curts en general, el fet dels curts, es tracta més d'una realitat que serveix de farcit, de publicitat, o bé més de promoció, que no pas pròpiament dit d'un exemple de cinema. Què diries sobre això? No ho he entès. És a dir, els curts, els curtmetratges, els podem veure més a millor com una espècie de farcit, una mena de farcit, a mitja programació de televisió o fins i tot com podem veure actualment. Ah, els curts en general. Exacte. Sí. Què opines sobre el fet que hi ha opinions que diuen que es tracta més d'una mena, d'una espècie de espècie de cinema. Sí, no, ja està. Però que serveix més de farcit, de publicitat, sí. Que no pas pròpiament dit d'un exemple de cinema. Els curts haurien de ser un exemple de cinema perquè són creativitat exactament igual que una altra cosa. És el mateix que hi ha molts escriptors que han escrit contes curts. No, han fet novel·les i han fet contes curts, i és el mateix escriptor. En el cas del cinema, des de la seva, o sigui, sense deixar de banda mai la perspectiva industrial, el curt és una escola, hauria de ser com a escoles de realització, perquè tant realitzadors com ajudants de producció, com ajudants de càmera, com càmeres, com qui sigui, tingués una manera d'expressar-se i d'anar agafant l'ofici. Llavors, com que té unes pautes industrials molt fortes, rares vegades ve a ser això així. I llavors acaba sent que és un estoc de coses que ja han fet, que hi han rodades i fetes i estan en uns magatzems, que es pot tirar mà d'elles per omplir espais buits de televisió. Com... Tu no creus que el curtmetratge té una difusió molt més gran al cinema que no pas a la televisió? No creus que és... Sí.
Sí, es pot considerar una mena de representació del cinema que es podria donar ben bé per televisió? O no és que es podria donar per televisió i en cine, o sigui, és obligat fer-ho. Hi ha unes lleis que obliguen a fer-ho, però no es fan. No es fan a casa. No, és que no es fan, és que les compleixen. És que les compleixen. Hi ha unes lleis que obliguen. Això són els distribuïdors i exhibidors, ja. Això ja no ve des del punt de vista de creació ni de producció. Això són distribuïdors i exhibidors. Això hauries de preguntar a un exhibidor o a un distribuïdor. Ara... Jo diria que no ho fan, perquè no els dono la gana, perquè són uns barros. Del projecte de casa nostra hem de crear una escola de cinematografia per part de la Generalitat. Com ho veuríeu això, els directors? Creieu que és bo que potser s'hi fiqui tant? Potser ja fins i tot arribaria potser a manar massa sobre vosaltres els directors o no? No, perquè una escola és una escola. I està molt bé que hi hagi una escola perquè no existeix, d'una manera coherent. I això està previst que quedi englobat dintre del que serà l'any autònom del cinema català, que inclourà no solament cinema, sinó també realització de televisió. I inclourà també treballs d'estudi monogràfics sobre cinema i totes coses que ara es fan una mica cada un perquè creu que té de fer-ho, vol fer-ho i busca del seu costat busca les maneres de poder-ho subvencionar-se, sigui per mitjà de bancs o per mitjà de fundacions. Com a realitzador de cinema, en el col·legi de directors no hi ha cap problema que hi hagi cap cosa d'aquest. Al revés, seria molt bé. De tota la teva xarxa de producció, hem sabut que hi ha una obra especial, una obra teatral, a la qual destaques i per la qual dius que estàs molt satisfet. Ens podries dir per què destaques precisament aquesta, que és tot això de la Vietnam? Bé, jo la destaco per l'època, o sigui, a mi em satisfà molt, a mi particularment, i al grup que vam tirar-la endavant, o sigui, tots plegats, perquè era una cosa en el moment i en l'època i la situació que parlava. Això no sé de quin any devia ser, el 60. No sé, era en plena guerra de Vietnam. 67. 67 devia ser, sí. I llavors perquè amb el treball de grup que va haver-hi amb aquella representació hi vam englobar-hi cine, vam englobar-hi projeccions de diapositives, vam englobar-hi música, vam englobar-hi ballet, vam englobar-hi tota una pila de coses, vam fer una espècie de teatre total amb allò. Es va sortir una mica així, molt avant de l'etre i d'altres coses que han vingut posteriorment. No? Tu, bueno, ja hem vist amb la teva petita biografia, que ets un home molt polifacètic i fins i tot has participat en molts dels teus curs com a actor, no? Com t'hi sents, millor davant o darrere de la càmera? Jo em sento molt bé darrere de la càmera i a davant també m'hi sento bé, el que passa que no m'he pogut, diguem-ne, dedicar-hi perquè tampoc es veu que no dono el tipus perquè algú m'hagi triat per fer alguna cosa. Sí, alguna cosa he fet, a més de les meves, alguna altra història. Amb una pel·lícula que es deia Pastel de Sangre, això, sortia de la Provos i no sé què. Una que va fer en Bellmunt, en Vallès i en Martínez Lázaro, aquí a Barcelona, fet. No, jo sortia, m'agrada sortir les pel·lícules amb un personatge que allò dius, bueno, aquí ho farà, no ho fa ningú, ja ho faig jo, ja està. Però a mi m'agrada fer d'actor, clar, evidentment. Però el que passa és no surt una oportunitat, però m'agrada fer d'actor. Però com és que vas decidir participar en aquesta pel·lícula, que era perquè no trobaves... El Pastel de Sangre? No, amb aquesta pel·lícula de Harry Harry, que feies el paper, em sembla que era un sàtir. Ah, perquè m'agradava fer aquest paper de sàtir. Vull dir, ho vas decidir tu? Sí, no, per mi, per disfrutar jo. O era algú que veies que No, aquell no, aquell era decidit particular, meu, assumit, de fer de sàtir i fer de sàtir, perquè m'agrada, jo soc un sàtir, jo també, clar. Ara una darrera pregunta per acabar aquest bloc, més que res parlant de tu. Quina repercussió creus que té l'entrada que podem tenir a l'ACE, concretament al cinema català? Sobre lliurament de dies i tot això, com creus que... El dilluns passat, a la reunió que va haver-hi al Col·legi Oficial de Directors Cinematogràfics de recent creació, es va plantejar aquesta pregunta també, entre tots vam plantejar-la. I el primer pas era anar a un departament que té la Generalitat dedicat a la cooperació amb la Comunitat Econòmica Europea, a veure si la part corresponent a cinema era una de les negociacions que s'havien tirat endavant o no s'havia tirat endavant res d'això. A saber com estava, perquè no saps res, ni te n'ha parlat ningú. O sigui, no puc dir-te res perquè està així la cosa. Però això a nivell general, eh? D'acord. Ara anem a passar ja, com a darrer capítol d'aquesta entrevista, a la teva pel·lícula pròpiament, Sota peles.
Aquesta pel·lícula fou estrenada el 9 de setembre de 1981 al Teatre Poliorama. I el Cine Poliorama. El Cine Poliorama, sí. Sí. I la temàtica que li podríem dir és el món de les prostitutes que treballen a hores i el món dels xulos, no? Segons la crítica, sabem que hi ha una imitació i un enfocament d'aquest mateix tema de la teva pel·lícula a la pel·lícula de Barcelona Sud. Però vull dir, tu creus que això és perquè el Pepón Corominas, que és el productor d'aquesta pel·lícula Barcelona Sud, va intervenir com a actor a la teva pel·lícula, puta pela? Creus que ja ell va agafar la influència a partir de la teva pel·lícula per fer la seva? T'has tret tot això. Informació. Home, podria ser perquè jo vaig rodar-la, per dificultats econòmiques, vaig rodar un any, vaig rodar mitja pel·lícula i l'any següent vaig rodar l'altra meitat. I el Pepón havia intervingut la primera meitat. I l'any següent ell es va produir amb en Jordi, amb en Cadena, va fer el Barcelona Sud. Jo no sé si hi ha una implicació d'alguna manera amb la història aquesta o no hi és. Però sí, perquè jo concretament sí. Barcelona Sud no l'he vist, ja. Però per al que m'he pogut assabentar, es tracta també d'una pel·lícula que reflecteix el tema de la prostitució. Sí, però no és exactament el mateix ambient. No és exactament, o sigui, pot semblar una mica perquè tracta Barcelona i uns barris lumpens i una cosa d'aquest tipus, però no és exactament el mateix, perquè aquell anava una mica més ja a buscar els personatges amb vestits de cuiro i que, no sé, que es punxen i que van així, no? I jo amb això no hi anava en absolut, jo era una cosa més miserable, era una prostitució de barri, les senyores casades que a més per treure's el sobresou, doncs mira, tenen un xulo, que també és un xulo discretet i que tampoc no arriba a l'altre món i es fan quatre peles a part i, en fi, per acabar a pagar la lletra del cotxe i coses així, o sigui que la perspectiva era una mica diferent. Com et vas influenciar, a partir de quin mòbil vas utilitzar tu per poder dir vaig a fer aquesta pel·lícula? I per què aquest tema? D'una persona que vaig conèixer. Sí, que està tret... D'una persona que està conèixer o que m'explicava de la seva vida i de la situació que havia passat. Sí, que és una situació que és real. Sí, sí, sí. El punt de partida. Exacte, el punt de partida. Com tu has dit, parteixes d'un punt de partida real, no? Unes mestresses de casa que tenen que arribar a la prostitució, doncs perquè no arriben a final de mes, però... Per comprar-se el cotxe, Bueno. No per jalar. D'acord, doncs per dur un rol de vida, diguéssim, anivellat. Doncs tu, això que és un fet real, com has dit, que t'hi vas trobar allí, realment ho mostres al cinema doncs, per mostrar-ho, perquè hi és i es té que mostrar, o tens un gran esperit crític? M'anava bé per explicar, o sigui, m'anava bé per explicar aquesta idea meva dels dominadors i dominats. Simplement per això. I llavors semblava, a mi per mi la prostitució és una cosa de dominació, de domini i d'estar dominat. En aquest sentit ho feia. I llavors no només la prostitució, sinó el consum, la societat en què es viu, la manera com està muntada la societat i tot el que comporta això. És a dir, que és un cinema social crític, no? Si vols dir-ho així. Aviam, ara ens podries dir també, per continuar amb el món i amb la temàtica de la teva pregunta, quina opinió et mereix a tu personalment la teva pel·lícula, a part de totes les crítiques i de totes les opinions que s'hagin pogut formular? Doncs que és una feina que, comptant amb els mitjans que comptava, va quedar prou bé. I jo estic satisfet i content. Així tot no tocaria res. Així tot s'ha dit que és una pel·lícula... hi ha opinions tan bones com negatives, sí, no? Sí, o sigui, tant com s'ha dit que es tracta d'una pel·lícula que per ser el teu primer llargmetratge, es tracta d'una pel·lícula poder que es nota una miqueta d'inexperiència, però que així tot el valor d'aquesta pel·lícula està amb la teva voluntat per voler fer-la, així tot comptant amb tants mitjans de comunicació. Què diries sobre això? Com ho replicaries? No, jo la replicaria i és així, i és veritat, la poses així. I encara gràcies, ja et dic que es va fer en 2 anys, haver-se de partir el rodatge i continuar un altre any. O sigui que acabar-la i tirar endavant i que s'estreni i que durés 4 setmanes en el Poliorama va ser un èxit. De la teva pel·lícula s'ha dit que en la seqüència s'hi veu una gran influència al món del còmic. T'hi notes tu al fer cinema certa influència del còmic? No, jo no ho noto. Però em veu o malament, perquè clar... Suposo que bé. Però jo no ho noto. Creus que la teva pel·lícula, el fet d'estrenar-se i de mostrar-se cara al públic,
en una època de, podríem dir, quasi mitjans, i una cosa així, ha pogut repercutir amb el fet de que no tingués una afluència de públic com tu podries esperar? Sí, sí, sí. I aleshores també per la qüestió del cupo de taquilla, del cupo que tenen els distribuïdors i exhibidors. De fet, les pel·lícules d'aquí s'estrenen, perquè si no les estrenarien. S'estrenen perquè saben que si passen un dia de pel·lícula espanyola, tenen 3 dies de pel·lícula estrangera per poder passar. I de fet, aquí és on es mou l'exhibició i la distribució, no es mou per res més. Si allò toquessin, si no hi hagués aquesta llei que obliga això, ni es passarien les pel·lícules d'aquí. D'acord, hi ha un, o sigui, des del món del cinema, hi ha unes èpoques que el cinema té una època crítica i més bé alta. Si tu consideres que hi ha èpoques que són millors per poder mostrar les pel·lícules, quina política, per exemple, es va seguir la teva pel·lícula per que s'estrenés en aquella època i no pas en una altra que potser tindria més afluència de públic? No, l'època tampoc era dolenta per una pel·lícula, pel producte que era. A més, 15 dies abans va estrenar-se, 20 dies abans va estrenar-se a Barcelona Sud. I jo vaig estrenar a Barcelona Sud i se'm van posar aquí. Perquè acabava la pel·lícula va xiular a tothom. Va haver un pateig i una xiulada i se'm van posar aquí. I el dia que es va estrenar la meva, jo estava al Poliorama, que no sé com estava, amb un raconet, allà, i ningú va xiular i vaig dir, ai, mira. Parla'ns de com vas viure tu l'estrena de la teva pel·lícula. Però per què, diguem, què és el que vas veure, quines opinions van... És l'únic dia que no em va agradar la pel·lícula. L'únic dia de projecció, el dia de l'estrena de la projecció, és el dia que no em va agradar la pel·lícula. Però tu com vas veure que va respondre la gent? Ah, la gent va respondre molt bé. Molt bé. I fins i tot tinc de dir-te que la crítica també va respondre molt bé. Tothom va respondre molt bé. Però ja no allò copet de l'espatlla i dir, ah, que no sé què. No. Vull dir, llavors, analitzant i parlant, respondre molt bé en el sentit de trobar els efectes on són. Sí. Això és el que interessa. I ara, bueno, ja acabant, ja dins el que és tota la teva producció cinematogràfica, quins són els projectes que ara estàs treballant? O per un futur? Sí, no, n'hi ha. Ah, però... Sobretot no disposis dels mitjans que... No, és que jo si no és una cosa que sigui amb els mitjans normals i adequats i tal com té de ser, no faig res, evidentment. Però tu, a part, o sigui, així tot, no disposis dels mitjans que tu consideres que has de necessitar, tindràs projectes en ment. Sí, però llavors els projectes que queden en ment o bé escrits i amb guions que tinc a casa, clar. Ens podries parlar bé. És molt fotut parlar d'un guió. No sé. Més o menys seguirà la mateixa temàtica. Fa un any que estic batallant amb un que en fi, que si les coses funcionen bé, potser l'any que més podrà fer. Aquest any no ho crec. El títol és Material Urbà, com pot veure, és una pel·lícula urbana. I llavors, sí, és també, tracta de gent jove, en aquest bar, només gent jove, que viuen el dia, avui, sense futur i oblidant el passat, encara que sigui el d'ahir, viure absolutament el dia centrat en un tipus, en una noia. Jo normalment sempre els protagonistes acostumen a ser dones, o va molt incidit amb una qüestió, sí, amb la dona. Perquè amb això dels dominadors i dominats, doncs està clar, mentre, vull dir, és així. La dona és la més dominada dintre de la societat. Llavors, en aquest cas, la protagonista és una noia que viu una sèrie d'experiències que s'enganxa amb el que sigui, i viu una experiència i no té meta, però va tirar endavant una meta de demà, però no en té cap ella personalment. I llavors tracto, hi ha dos aspectes de la societat, i és una cosa, hi ha un terceto, és ella i dos xavals. Un és un camell d'així de poca monta també, que no sé, que ven quatre cosetes i tampoc no té gran cosa més. I l'altre que s'enrotlla amb ella és un fill que té una empresa publicitària i llavors ofereix, ah, no facis això perquè no sé què, vine a casa, no estàs tenint la publicitat i això, que de fet és una venda exactament igual que l'altra, i llavors per aquí va la història de la pel·lícula. I has pensat en l'actriu que t'agradaria que encarnés aquest personatge? Home, sí, n'he pensat una, però una que no la podré fer servir mai perquè va molt per peles. Bé, Jordi, Els actors i actrius valen peles, o sigui, és un mercat. Pensant... No ho he dit d'una manera despectiva, això, si no és així. Pensant en els teus projectes i en el que es va dir de la teva darrera pel·lícula, Puta pela,
que era fins i tot potser un esbós del que podria ser una gran pel·lícula. Si algun dia tinguessis mèrits de producció amples, tornaries a repetir la pel·lícula? No, la pel·lícula no. Ni la mateixa temàtica? No. Una altra. Bé. Una altra, que seria urbana, millor com aquest que estic batallant-hi, que és el material urbà. Sí. Que a més no és el mateix, però temàticament sí que ho és. La història no. Hi ha coses dels temes i l'altra de les històries. Dintre un tema pots posar una història o un altre tipus d'història, depèn. I ara, ja quasi per acabar, perquè el temps saps que és el que compta, podries fer una espècie d'avaluació del que creus que tindria que ser el futur del cinema català? Cap on, per quins camins tindria que caminar? Per un camí que és molt curt de dir. El camí de la normalització com a indústria. La normalització industrial del cinema a Catalunya, sigui en català o sigui en castellà, però que sigui el cinema a Catalunya. I aquesta normalització industrial és una qüestió econòmica. I com a tal qüestió econòmica va lligada amb tot el que són factors de la crisi industrial capitalista que viu el món avui dia. De tota manera, potser d'aquí no passaran un parell d'anys, m'imagino que això s'estarà normalitzant, perquè s'està començant a normalitzar. Molt malament, però es comença a normalitzar. Industrialment parlant, i econòmicament parlant. Llavors el cinema català com a tal cinema té de tenir tot tipus de produccions, tot tipus de realitzacions, no només fer pel·lícules, diguem-ne, de botifarra i mongetes, o de barretines, o de recapitulacions històriques, que són llavors masturbacions mentals sobre el que ha pogut ser, la pàtria, o allò, sinó tot tipus de produccions. Si no hi ha normalització. Fins i tot cine porno en català. Hauríem amb la catalana. Si no, en català no sé com diria, perquè seria només els sorollets i prou. Home, deu haver estudiat en català, potser. Una darrera pregunta. Ja que ens has parlat de quin consideres tu que és el futur del cinema, ara concretament, quin creus que és el futur dels actors catalans? Perquè els hi ha molts i, a més, de molt bons. Tant podem parlar d'Enric Majó, Carme Elias, Assumpta Serna, Sílvia Munt. Són una mena d'actors que són molt bons però que tenen el seu futur fora d'aquí. Què consideres? O la seva consagració fora, més aviat, potser. Els actors, sí, a Madrid, l'Assumpta mateix, a Madrid. Els actors, clar, no viuen només del cine, viuen del teatre i de la televisió. I la feina la tenen tan fotuda com qualsevol altra. La perspectiva que tenen és realment caòtica. I clar, això més aviat ho podria dir un actor, però des del meu punt de vista jo ho veig molt caòtic i molt fotut. Encara que, ja et dic, tenen la sortida que no només fan cinema, sinó que fan teatre i fan televisió. D'acord, però vull dir, així i tot, ja que es tracta de... Però és que sigués una indústria que funcionés, sigués una infraestructura i una indústria i una cosa, llavors hi hauria feina per tothom, no només pels tècnics i des d'un punt de vista de creatiu, sinó els actors també, hi hauria feina per tothom i funcionaria tot el mar de bé. D'acord, però ja que es tracta d'actors que tenen un nivell ja reconegut, i ja parlant d'això, no creus que el propi cinema català els podria fer servir com a mòbil, com a incentiu de dir, amb aquesta pel·lícula hi ha un personatge reconegut i a partir d'aquí podria servir per incentiu a que aquella pel·lícula catalana motivés més anar-la a veure o no? No, l'Star System no funciona a Catalunya. No, no funciona. No funciona perquè els distribuïdors i exhibidors no hi creuen. M'entens? El públic potser sí, però els distribuïdors i exhibidors no hi creuen. I creuen que el públic tampoc. I llavors diuen no, perquè llavors si fem actors molt catalans i que funcionen aquí, a la resta de l'Estat no funcionarà. Per exemple, Enric Majó, a la resta de l'Estat, sí, té un nom i així, però no, a Madrid serà conegut, però tu te'n vas, no sé, a la Corunya o a Extremadura o així, i no saben ningú qui és Enric Majó. Realitzat pel col·lectiu GRAM de l'assignatura de documentació de segon curs de Ciències de la Informació, curs 1984-1985.
La finalitat del treball està en veure quin és el paper que fa el documentalista de programa dins de les diferents emissions de televisió. Per portar-lo a terme, està necessari que tots els individus del col·lectiu cerquessin informació en totes les fonts existents que fan referència al tema de la situació del cinema a Catalunya. S'han consultat tot tipus de revistes que fan referència a l'esmentat tema i s'han fet entrevistes a diferents personatges força significatius dintre del món del cinema, com són el senyor Josep Anton González, director de l'Institut de Cinema Català, el senyor Sergi Escaf, cap dels programes de televisió a Sant Cugat, el senyor Joaquim Rugamaguera, director coordinador de la Federació Catalana de Cineclubs, i el senyor Alfred Luchetti, entre altres, actor i protagonista de la pel·lícula Putapela. En especial s'ha cercat informació que feia referència al senyor Jordi Bayona, conegut director de Cinema Català i protagonista del nostre programa d'avui, per tal que l'entrevista que se li ha fet fos el més completa possible. Ara tan sols ens queda deixar una finestra oberta als possibles parers de si a la feina de documentalista de programa és el punt bàsic per poder realitzar un bon programa de televisió o és un dels molts passos que s'han de passar abans de poder-lo realitzar. Molt agraïts per la seva atenció i tan sols ens queda dir-li que els esperem al pròxim programa. Bon dia.